Partint de la seva passió per la poesia, aquest divendres s'ha inaugurat el PAM, la nova mostra poètica de Cardedeu d'aquest mes de novembre. Davant una quarantena de persones, s'ha presentat aquest cicle organitzat des de l'Associació Cultural L'Escallot. El PAM, onomatopeia per si sol i acrònim de poesia manta, arriba amb una programació diversa que busca fer una poesia participativa on interaccionin les persones que formen part de l'escena cultural i les que no. Hem buscat maneres de fer poesia diferents a les que està acostumada la gent que va veure poesia. Per exemple, ara venim d'un recital infantil, la setmana que ve hi ha una conferència i un altre recital unit amb música, hi ha un slam que és una competició de poesia, que és molt divertit, després hi ha també l'espectacle de les tallers de mà en mà, on s'inclou un muntatge gastronòmic, després hi ha recitals purament i també hi ha una excursió de Verdaguer. Un cop finalitzada la presentació a la sala de les columnes, poetes que estaven entre el públic han recitat també obres seves. Una estona abans de la presentació ja s'havia celebrat el primer acte del PAM a la Biblioteca Marc de Vilalba, amb una obra dedicada als menuts de la casa. Qui no sap riure no sap viure és un espectacle de poesia infantil per a xiquets i xiquetes d'una edat compresa més o menys entre 6 i 6.000 anys. Tenim doncs, raps casolans, com el rap dels aliments, un altre rap, que és el rap del pi, tenim una puça Marisa, que té una sèrie de problemes diversos, tenim també doncs, aquelarres secrets, tenim alguna que altra endevinalla, i tenim molt de joc, divertiment, jocs lingüístics, i sobretot poesia i ganes de passar-ho bé. La propera cita del PAM és la conferència dedicada a Joan Vinyoli del proper divendres a càrrec de Jordi Llavina, l'escriptor i comissari de l'any que honora el poeta.